La merla. La merla és un ocell resident, comú arreu del territori. Mesura uns 24 centímetres de llargària. Presenta dimorfisme sexual. El mascle adult és completament negre, amb el bec i un cercle al voltant dels ulls de color groc característic. Fixem-nos en l'ull del mascle. L'ull, amb la pupil·la de color negre i l'iris de color marró, està vorejat per un anell de color groc intens. La femella adulta és de color marró negrós, amb el bec i el cercle al voltant dels ulls de color marró groguenc. Les merles són territorials. Si el clima és temperat, la parella de merles romanen en el seu territori tot l'any. El cant de la merla mascle és considerat un dels cants d'ocell més bonics del món, amb un gran repertori de variacions melodioses. Els noms, en català, merla. El científic, Turdus merula. En anglès, Common Blackbird. Escoltem el seu cant.